31 de maig del 1938 aquí a Granollers? Com el recorda? Me'n recordo molt. Però bueno, era... Quina edat tenia vostè? Jo vaig néixer a quan? 30... El 29, això mateix, el 29. Per tant, el 36 tenia 7 anys. I com el recorda? On era vostè quan va passar això? A casa, i veient baixar les bombes. Jo me'n recordo molt del bombardeig. Nosaltres vivíem al parque, com t'ho diré jo, al costat de Can Pous, per la part de darrere, que encara hi som, o sigui, els meus pares encara viuen allà. I bueno, vam sentir passar els avions, sempre passaven avions el mateix, per la mateixa, dia més, dia menys, o minuts més, menys. I bueno, llavors estàvem a la cuina i vam obrir les finestres de la cuina a veure passar els avions. I fillets, va ser el dia que vam bombardejar. I què va veure? Què va sentir? De sentir, només vam sentir els xiulets de les bombes i les explosions que van caure tocant a casa. A Can Pous, per la part de darrere, allà va caure una bomba i un tros més cap aquí. Nosaltres vivíem una mica més avall de Can Pous, o res, no sé, com d'aquí allà, vull dir que allà prop mateix. I em van caure allà dues bombes, una tocar l'altra. Va veure gent ferida, vostè, No, perquè a casa ens van dir que no ens moguéssim, que no ens moguéssim de casa, i a casa allà vam estar. I estava amb els seus pares, amb els seus germans? Sí, el meu pare, la meva mare i el meu germà. I prou, érem 3. I bueno, esclar, l'enterrabastat del bombardeig és terrible, perquè bombardegen i no saps d'on venen, diguem-ho així. I després doncs, vam sortir, quan es va haver calmat, i llavors vam anar a Viamunt, que a Viamunt hi havia, i encara hi és, vaja, el forn de fer totxos del meu avi. I esclar, ens vam anar allà a refugiar, doncs tota una colla de dies vam anar a viure al forn, per dir-ho d'una manera. Allà que tenien com un refugi, un forat a terra? No, bueno, un forat a terra sí que hi havia, bueno, n'hi havia 2 o 3 de forats a terra. Tothom feia el seu forat a terra. Els veïns, diguem-ho així, i entre nosaltres també. I esclar, llavors, com el fem que sigui més gran, que sigui més petit, que sigui això, i que sigui... Fa molt... Era molt petit, no és que me'n recordo de tot, però no en detall, diguem-ho així. O sigui, a grosso modo, me'n recordo de tot. I al centre, per tant, no van venir? D'allà de Can Pous on vivien van anar cap amunt? Al centre, el que havia passat a la Porxada, tot allò no ho van veure? No, perquè quan van bombardejar la Porxada i tot això, a casa el meu pare va sortir d'allà, se'n va anar a la Porxada, va tornar esverat, ens va replegar la canalla i diu, vinga, cap al forn. I llavors, doncs, Viamunt, hi havia ja el forn de fer totxos del meu avi, diguem-ho així, i tots cap allà, sota els porxos i allà amagats. I quants dies hi van estar, més o menys? Què recorda? Llavors, no és que hi estiguéssim. Com que nosaltres vivíem, diguem-ho així, doncs va ser uns dies d'angoixa i jo me'n recordo perfectament dels bombardejos i me'n recordo, no dels bombardejos, sinó dels bombardejos que hi van haver-hi
després d'haver bombardejat, diguem-ho així. Quan ja tot estava en calma, llavors patim, patam i bum, i nosaltres estàvem en el forn, tocant a la via, tocant a la via del tren. I d'això sí que me'n recordo molt perquè ens van tocar molt de prop, diguem-ho així. Vostè coneixia algú de la família va patir mal en aquest bombardeig? De patir, no. Bueno, van patir d'esperit. Van patir amb l'esperit, fotien les bombes a sobre. A més, va ser el primer bombardeig, diguem-ho així. Que no en sabíem res d'això. S'ho esperaven que aquí a Granollers pogués haver un bombardeig o no? No, en principi no. No. I va ser molt gros, va ser molt potent, va ser molt llarg, va ser molt. Quin sentiment recorda vostè, encara que fos petit, quan va sentir els avions? Que bombardejaven com dimonis, tu. Es veien passant tot. Nosaltres érem, a casa, vivíem en el parque, en la part de darrere, o sigui, de cara al parque. Al costat de Can Pous, dels mobles. I esclar, quan van bombardejar tota aquella zona. Van tirar una bomba al davant del portal de casa. Però jo no entenc. Jo no estic, com t'ho diria... És com si jo no ho hagués viscut. Però jo t'ho dibuixaria. Saps què vull dir? Dibuixaria, em va caure la bomba i em va caure això i l'altre, etc. Per què? Perquè d'això sí que me'n recordo, vaja. I esclar, és lo normal. Han bombardejat i on han caigut les bombes. I aquesta va caure pràcticament al davant de casa. O sigui, Can Pous, per darrere, doncs eren al parque. I van bombardejar el parque, també. Algú de casa seva va quedar malmès per No. aquesta bomba? Qui? El Terrat pot ser que quedés malmès de casa seva per la bomba? Bueno, esclar, va haver-hi molt terratrèmol i es van saltar les rajoles del terrat, però no que saltessin volant. Estaven enganxades i es van desenganxar. Us va esperar? Sí. No sé. Se'n recorda vostè dels pilars que van quedar trencats? Jo d'això no me'n recordo. Me'n recordo d'altres coses, esclar, que vivíem allà, o sigui que les bombes ens les van fumar a sobre. Recorda por vostè? No, esclar, terrible. Sobretot la primera vegada. La primera vegada que, de cop i volta, tot va començar a tremolar i tot, un soroll terrible, i tot tremolava, tot. Perquè... Han trucat? No. Doncs nosaltres estàvem al costat de Can Pous, per la part de darrere, diguem-ho així, i esclar, i allà doncs tot va tremolar. Va caure una bomba al davant, ben bé en el portal de casa. I vostè recorda si hi havia refugis a Granollers, públics? No es havien pas inventat, no n'hi havien, perquè van venir després. Després l'Ajuntament va fer refugis, però quan la guerra havia passat, quan el perill de guerra ja havia passat. Per tant, van anar tard, no? No estava preparada la ciutat per un bombardeig. Ningú està preparat perquè et bombardegin. Sigui qui vulgui, els que tiren i els que reben. El recorda després? A les cases particulars sí que n'hi havia de refugis, no? La gent tenia refugis. No hi havia temps,
perquè no havien caigut de bombes en aquella època. Esclar, si no han caigut bombes, no tens por de les bombes, perquè no havien caigut. Després del bombardeig sí que es van començar a construir, vostè ho recorda? Oh, sí, això sí, me'n recordo com van fer els refugis, on els van posar, com eren, per entrar escales avall, després un àngol recte o un àngol a dreta o a esquerra, per trencar les avalanxes de gent. Per baixant les escales, d'això sí que me'n recordo, i molt me'n recordo. Bueno, van fer el portal de casa, vull dir que no... A quin refugi anava vostè? El de Can Pous, dels mobles per la part de darrere, doncs allà, davant, allà hi havia l'entrada. Era un refugi privat o públic? Era públic, sí. Sí, era públic, vaja, sí. El va fer servir més d'una vegada o...? La veritat és que la primera vegada correcuites cap allà sota i la segona vegada ens vam quedar a casa. No per dir, mira que hem sigut valents, no era per valentia, sinó que dius, bueno, si s'han de fotre una bomba a sobre, doncs mira, tant li fa que estiguem aquí, com que estiguem allà. I llavors, esclar, com que nosaltres vivíem allà, doncs mira, per allà, les vam veure a caure, vaja. I a quins altres refugis recorda aquí a Granollers? Bueno, llavors me'n recordo el de Can Sínia, el del Pas de Can Sínia, després el del parc, que aquest era, ja com t'ho diré jo. Ara, fixa't, et recordes de l'avinguda que anava de Can Gaset fins a l'estació, que passaven els trens? En aquella època passaven els trens, ara no passa, però llavors passaven els trens. I des de Can Gaset fins allà on paraven els cotxes, els autocars, mentre hi havia vida en el poble, diguem-ho, I esclar, aquest era el meu barri, el nostre barri, el meu germà i tot això, doncs. I després de bombardejar no ens van bombardejar gaires vegades, poder dues. Dues. Una al 38 i una al 39. Se'n recorda del 39? La del 39, quasi bé et diré que no me'n recordo que bombardegessin dues vegades. Poder et diria, ens van bombardejar dues vegades seguides. No, del 36 al 39 van 3 anys, no. D'aquest segon... Una va ser el 38 i una altra el 39. El primer va ser el 38. El 38. I l'altre el 39. Era el 39, sí, d'acord. D'aquest del 39 no se'n recorda? Que va afectar més la via del tren i això, no se'n recorda d'aquest? Bueno, esclar, nosaltres vivíem al davant de la via del tren. Perquè, esclar, això t'has d'imaginar. A Can Pous, dels mobles, tenen una porta davant, a la carretera, i la porta de darrere, que donava amb una plaça, que és la plaça on es feia el mercat i es feia... Era un lloc públic i molt... que la gent s'hi passejava molt. Era molt... I era, esclar, el rovell de l'ou, a la part de darrere. A la part de darrere hi havia ja... Hi havia un forat, vam fer un forat a terra, vam fer una espècie de... com si fos un refugi, diguem-ho així. Llavors encara, quan va caure la primera bomba, ningú se'n van recordar que allà es podia posar un refugi, diguem-ho així. Perquè érem molt pacífics.
I a part de Can Sínia i d'això, quins altres refugis recorda? Recorda més refugis? El del carrer de Lliri o algun altre? Sí, n'hem sentit parlar molt d'aquests, i els hem anat a veure per dintre i per fora i tot això, però jo de sapigut, el de davant de casa. Vull dir que aquest me'n recordo de tot, diguem-ho així, Ara, dels altres, doncs mira, sí. A Can Sínia hi va estar, a dins de Can Sínia? Sí, Però durant la el que guerra? passa que hem estat ara. Val, durant la guerra no. No. Bueno, el de Can Sínia, no. Expliqui'm com era el que vostè anava, com era aquell refugi? Era un refugi com cal. Sí, unes escales per tot arreu, i baixar, i tot tapat, i tot sota terra. I era un refugi com cal. Home, com cal. Depèn del gros de les bombes, oi? Però vaja, sí, la gent s'amagava. Es va començar la gent a amagar-se a mesura que van anar caient bombes en dies diferents. I com s'havíem de comportar quan estaven a dins? Quins consells li donaven de què havíem de fer? Quan entraven a un... Mira, baixar escales avall i resguardeu-se. Allà veus aquest dibuix, aquesta X que fan aquí? Doncs el refugi era més o menys així. I llavors, esclar, tant podies anar cap a aquest, o cap a aquell, o cap aquí. I què més? Expliqui'm qui anaven allà dins del refugi, a qui posaven allà dins del refugi, qui havia anat amb vostè? Amb nosaltres hi anaven tota la canalla, i els pares, o els oncles, o sigui, normalment un de gran. I, esclar, baixàvem escales avall i amagar-se, i llavors veies com les pedres dels costats de les pedres, això feia tot. Això sí que... I són coses aquelles que estan ficades aquí dintre. Doncs me'n recordo de que es movien les parets quan caien les bombes. Doncs clar, no es devien moure gaire, perquè no es van ensorrar, però... I quanta estona podien estar dins d'un refugi? Mentre bombardegessin. Mentre van anar tirant bombes, esclar, llavors dius, quan? Una hora? O poder dues? Però 3 hores? Ai, no me'n recordo pas. No, esclar, no. Com que no anàvem a saber, aviam, com havia anat, només sabies que queien. I un tant caigut, mira, aquí davant de casa, va caure una bomba, va caure davant el portal de casa. I algun amic de la família va morir o no? Coneixien gent? No, ni per allà al del parque, no. Ja, com t'ho diria jo, si busquéssim, ho trobaríem. Un home que va morir en el parque, més o menys de Can Franc, al bar de Can Franc, doncs al davant. Al davant abans d'arribar a l'estació, abans d'arribar als jardinets de l'estació. I vostè quant temps van estar després allà allà a casa del seu tiet on feien els totxos? Quant temps van estar allà? Fins que van tornar a casa seva? Mentre va haver-hi la guerra, i quan es va haver acabat la guerra, van dir, bueno, vinga, ja està, ja s'ha acabat la guerra, i s'ha acabat la guerra. I quan s'ha acabat la guerra s'ha acabat el perill i l'angoixa i tot això. Jo me'n recordo molt d'això, d'aquesta zona. A vegades me'n recordo més d'allò, un record a vegades és, primera, que és interferit
per lo que t'han explicat, per lo que has vist, per les fotografies i per tot això. Però no... Els bombardejos van bombardejar i el parc, com que era des de volant, es veia una zona despejada d'arbres i, esclar, doncs els bombes es tiraven allà, davant de casa. Recorda després a Granollers destruïda? Té la imatge de Granollers destruïda? Sí, esclar, perquè llavors què vam fer? Primer érem canalla. I llavors a veure, han bombardejat, sí, doncs ja està, ja no bombardegen. L'endemà passat o així ja no se'n parlava i llavors anàvem a veure els bombardejos, les bombes on havien caigut i com havia anat. I què van veure? Com van veure la ciutat? Com estava Granollers? La veritat és que no, és com si no li hagués passat res. Perquè, esclar, si tiraven una bomba, mentre sabies que la bomba, i vas, mira, ha caigut la bomba, i de seguida la van treure, de seguida les van treure, perquè no van caure en una sola, sinó que van fer molt de mal. Però llavors, mira, quan els van treure i se'ls van endur i no vam arribar allà, la canalla, doncs, està amb les bombes. Però van esclatar les bombes o no? Sí. I van fer mal a l'edifici? Sí, oh, i tant. Sí. Quina zona en recorda més derruïda, més Esclar, destrossada? el parc. O sigui, en el parc hi ha 2 o 3 places. Hi ha una plaça Can Franc, del bar Franc, davant i darrere, després a la banda del casino, després l'estació, a la part darrere de l'estació era allà on vivíem, que són, com t'ho diria, ja tot això està molt canviat, però vaja, és una de les mansanes de cases del parc, que encara se'n diu el parc, encara es conserva, diguem-ho així. I Granollers va trigar molt a reconstruir-se després dels bombardejos? Esclar, Granollers es va reconstruir acabada la guerra. Van caure unes bombes i potser sí, van fer una cosa de correcuita perquè si ens en tiren una altra, doncs no passi res, diguem-ho així, oi? Però no gaire, jo se'n digui, d'això sí que no me'n recordo gaire, tampoc. I la gent va quedar tocada? La gent estava afectada per tots els bombardejos que hi havia hagut? Pel dolor de la guerra? Sí, perquè van ser els primers bombardejos que hi van haver-hi, no et diré tot el món, almenys notícies de bombardejos a Granollers, i para de comptar. D'això sí, i això la gent se'n recorda, i jo també me'n recordo molt, i això era una faluga de 7 anys. I com recorda la resta de la guerra? Com es va viure la guerra aquí a Granollers? Bé, ara t'explicaré la guerra. Un segon. Tornem a començar. Què va passar amb aquest incendi? Què van cremar? Què és el que cremaven? El registre? Anaven a pregar... Sí. Però això ja abans de... No, això ja va ser després... No, espera, a poc. Tanca una mica. Va. És que això no van ser els nacionals, van ser els altres. Ah, val. Bueno, deixem-ho estar. Tranquil. Bueno, el cas és que hi havia un registre i que hi van calar-hi foc les forces que governaven. Els republicans? Els republicans. Però no van ser els republicans. Però no van ser els republicans. Van ser els del Però... Partit Comunista, no? Bueno, llavors jo no hi era. I que volien cremar el registre que tenia el seu pare? Sí. Bueno, no era del seu pare. Bueno, treballava. Treballava el papa, sí. El pare era el jefe i bueno. I com recorda
la Guerra Civil, vostè que era Granollers? Com la recorda? No, jo me'n recordo molt, moltíssim, doncs, per exemple, dels trens. Nosaltres vivíem al parc, o sigui, Can Pous, dels mobles, a la part de darrere, era el nostre escampall de jocs, anàvem a jugar al parc. Encara hi anem ara. A vegades diem, mira, on ens trobarem? Ens trobem al parc. I esclar, i avui dia doncs, no hi ha ningú que se'n recordi, doncs, però nosaltres sí, esclar, la canalla. I tenien por a l'època de la guerra o no? La gent vivia en por? Oh, bombardejaven, tu, noia. Van bombardejar, i van bombardejar Granollers, i van bombardejar allà a nosaltres, ens van fotre les bombes a l'esquena. Ja com t'ho explicaré jo. A Can Ramoneda, doncs, van tirar una bomba a darrere de Can Ramoneda, en el parc, a la part de darrere. I després allà en van caure 2 o 3, amb aquell tros. Hi ha un restaurant, com se'n diu d'aquell restaurant de la cantonada? Té un nom, a Can 6, a Can 66, a Can 60. A Can 60, doncs a Can 60, doncs allò era al mig dels bombardejos, diguem-ho així. Els bombardejos del parc. I a banda dels bombardejos, hi havia por al carrer? De baralles que hi podien haver, de denúncies, Hi havia por al carrer entre gent que era del que deien els nacionals i gent que deien els rojos? Sí, però poca. Poca gent perquè la gent tenia por. Per tant, no sortien un a cridar contra els rojos, ni contra els blancs, ni els negres. No, era una altra cosa. A casa seva eren polítics? Parlaven de política? No podíem parlar de política. El meu pare era el jefe del registre de la propietat. Anava a dir encara ho és, però no, ja està jubilat des de ja fa una colla d'anys. És mort. Bueno, el papa és mort, això mateix, jubilat definitivament, pobre home. I el meu pare n'era l'organitzador del registre, per una raó. Ara t'explico l'organització. Un salt abans de la guerra, els últims temps passat de la guerra, però ja més cap aquí, van anar a cremar el registre. Els que van anar a cremar el registre i van calar-hi foc i tots en van a fer punyetes. Això abans de la guerra, Abans de la guerra, ben justet, Ben justet. I el seu pare parlava de política o no? Escolta'm, li cremaven la seva feina. Ja. Vull dir que no sentia la cosa política, sinó que ell treballava en un lloc que després van calar-hi foc. Ja. Esclar, imagina't. Que si no es pot ser mare, els cremen a tots. I nosaltres vivíem al pis de sobre, vull dir que... Si mare va sortir amb les criatures, ningú es va enfrontar del partit, es va enfrontar amb els comunistes que venien a cremar el registre. Quin concepte tenien a casa seva de la república? Jo era molt petit, en aquella època, jo tenia 7 anys, esclar. Encara que ho sentis parlar, encara que tu ho sentis... I a taula només es parlava d'això per dinar, per sopar i per berenar i tot això. I llavors, esclar, quan vam anar a cremar el registre, llavors encara, imagina't, si després va donar possibilitats en la crema els comentaris sobre la crema del registre. Vostè recorda quan van destruir l'església de Sant Esteve? Sí, me'n recordo, però no massa.
poder... El mal és que hi ha fotografies i llavors a vegades no saps si el que recordes és la fotografia o el fet que representa la fotografia aquella. Me'n recordo quan van esbotzar l'església, però esclar, la van esbotzar i em van fer un munt de runa impressionant. I tot es va acabar aquí. Era molt creient. El seu pare havia sigut escolanet a Montserrat, i el seu tio també. I això el va impactar molt. I com ho recorda a casa? A casa va impactar això que fessin malbé l'església, que trenquessin l'església? Bueno, sí, perquè... Sí, no sé com t'ho diré jo. Sabia molt de greu que haguessin enderrocar l'església. Perquè sempre penses, bueno, i d'aquí l'any que ve què passarà? I llavors, esclar, o és dels que tires bombes o és dels que reps les bombes. Si és del que reps les bombes, és més fàcil que pensis què hi haurà demà. Perquè, esclar, acabada la guerra, s'acaba la guerra, oi? I encara, esclar, la guerra aquí va ser una mica més curta, perquè amb els bombardejos i tot això, esclar, el temor que va davant. Va ser el primer bombardeig va ser el primer de tots, o va ser el que feien 5 o 6 anys. El seu pare explicant-ho plorava molt. I el meu pare, sí. Plorava molt, així és com si mare era més serena. El seu pare plorava molt quan ho explicava. És que el meu pare treballava al registre. Des de què? I era música, més o menys. Ell va entrar al registre abans de la guerra, com a escrivent. I després, amb els anys, va anar pujant fins a per ser el jefe d'ell i de tota la colla de persones que treballaven en el registre de la propietat. I del cotxe fantasma se'n recorda vostè? Jo no sé si és veritat o si és una falòrnia, no ho sé. Jo sí que me'n recordo del cotxe fantasma, però si em diguessis com era, no ho sé. Se'n recorda perquè li havien explicat? Perquè ho havien explicat i tot això, i fotografies i això, el cotxe fantasma. Jo te'l dibuixaria ara aquí, com segons explicaven com era el cotxe fantasma. Era un cotxe... I qui va ser que van cremar l'església o van enderrocar l'església? Qui va ser? Se'n recorda? Qui va ser? Doncs va ser els que la van enderrocar eren els treballadors que tenien feina, que la seva feina era no enderrocar l'església, sinó reservar-la o fer-la... Perquè, esclar, no és simplement esbotzem-ho tot. Hi ha coses que esbotzen i hi ha coses que es conserven. I la postguerra, com la recorda, la postguerra? Un cop acabar la guerra... Se'n recorda com van entrar els nacionals a Granollers? Sí, mare de Déu. Com es va celebrar aquell dia? Oh, carai, menjant. Menjant. Saps el que és? Menjar, després de la guerra. Si a casa estaven amagats al forn. Perquè nosaltres, clar, estàvem a casa, que és aquí al parc, però també, com que el meu avi tenia un forn, doncs llavors tots cap allà, cap al forn. Cap al forn perquè allà teníem de tot. Teníem foc, teníem forn, estàvem a l'aire lliure, no teníem
no tenia res que ens aguantés, així, esclar. Nosaltres vam pujar la carretera Cardedeu, el primer forn que hi havia tocant amb esquerra, pujant. Quan comença la pujada, doncs amb esquerra, abans d'arribar a l'hospital. I quan hi va haver l'entrada dels nacionals a Granollers, vostès eren al forn? Sí, érem al forn, oh, i tant. Van amagar perquè tenien por. Això és el que explicava el seu pare. Oh, esclar, perquè... Sí, per una raó. Perquè, esclar, en aquella època sentíem parlar de la guerra i de tot això, i esclar, llavors arriba un moment en què la tragèdia de la guerra la tens tu cada dia, i cada dia hi havia bombes, i cada dia hi havia no sé què, i cada dia hi havia aquell que els mataven pel carrer, i esclar, doncs, nosaltres a casa no vam matar ningú, sinó al contrari, vam mirar de salvar alguna guàrdia, alguna persona. Per què? Pel forn. I en el forn hi havia uns forats, hi havia el començament d'una mina, que tenia 1 metre, o 5, o 3, o 2, i aquí n'hi havia una, aquí hi havia una altra, i aquí hi havia una altra. I llavors, esclar, això era fàcil de conservar i de vigilar, de veure-ho. L'entrada dels nacionals la veuen com un alliberament ja, que s'ha acabat la guerra? O com ho viuen a casa, l'entrada dels nacionals? Jo, si vols que et digui la veritat, l'entrada dels nacionals va ser l'acabament de la guerra. Aquella nit vam dormir tots, perquè la guerra ja es va acabar. Allò es va acabar allà, en aquell moment. I ja està, l'endemà ja havien passat, l'endemà passat hi havia uns altres tipus de militars, amb un altre, no sé com anaven, i no va ser de folclòrica ni d'estar contents ni de res, perquè passàvem gana. I esclar, passaves gana, i sabies que avui menjaràs, si menges, i si no menges hauràs de menjar al vespre, i si no hauràs de menjar demà passat. Què menjaven bàsicament durant l'època de la guerra? Se'n recorda? Bueno, durant l'època de la guerra hi ha unes zones també, perquè no era tot era gana, ni tot era tips, això. Depenia de la situació d'un moment determinat. Però vaja, me'n recordo molt de la guerra, i d'anar a dormir sense haver menjat res, o sense haver menjat poc, diguem-ho així, oi? Esclar, jo tenia entre 5, 6 i 7 anys, en aquests 3 anys. Doncs, esclar, no és el mateix el pensament d'un nen de 7 anys amb un de 5. Durant la postguerra van continuar passant gana? Sí, perquè llavors la guerra, la gana va venir d'una altra banda. Primer hi havia de tot, però hi havia guerra. Després va haver-hi un moment que es va parar la guerra, ens va passar per sobre, bueno, per sobre. Esclar, la meva guerra és la guerra del forn. El meu avi tenia un forn de fetotxos. I llavors, esclar, tots els moviments són en funció del forn. Han arribat al forn, avui ja s'han sortit, avui ja n'hi ha uns altres. Per què? Perquè el forn era que el meu avi tenia un forn. Com va recuperar la normalitat la gent? Quan comença... Molt de pressa. Molt de pressa. O sigui, quan al gener
es va acabar les lluites de Granollers, diguem-ho així, doncs a casa el meu avi ja va encendre el foc del forn i va anar fent foc i va anar fent forn. I ja no va parar fins al moment que... Però va durar molts anys la gana. Sí, sí. Aquesta sí que me'n recordo jo. Aquesta sí que me'n recordo. De què s'alimentaven a l'època de la postguerra? Se'n recorda d'això? Allà tot el més... allò que vulguis. És per no menjar, és per no dinar. Però per la guerra menjaves el que podies i no hi havia... Era la guerra. Va ser dur, tot això? Sí. Esclar, llavors també hi havia altra gent que s'ho passava a la mar de bé. Per què? Perquè tenien una botiga de patates. I ja ho tenien tot. Esclar, però a casa meva, que el meu pare era escrivant del registre, com tu fas per... Entens que vull dir? Esclar, hi havia una... Mana? La seva mare i del teu germà. Ara, Digues. bueno, la seva mare explicava, perquè tot això m'ho explicava el seu pare i la seva mare plorant, perquè els vaig tenir molt... Que són uns xerrameques a l'hora d'explicar les coses de la guerra. El seu germà es va clavar alguna cosa en un braç durant la guerra. No sabien què, una estella o el que sigui. Se li va infectar i deien que li tenien de tallar el braç. I no tenien què menjar. I la mare d'en Pere se'n va anar amb el nen que li donguessin alguna per menjar, perquè es veu que estava així amb la infecció. Cap a la foradada. Has entès la foradada? Sí, Doncs cap a la foradada. Carretera de... Anar amb els llocs. Via amunt, passada la carretera Cardedeu, doncs el via amunt, via, enllà. Hi ha un túnel, abans d'arribar a Cardedeu, diguem-ho així. I demanava patata. I llavors, esclar, anaven a buscar això, patates i esclar, nosaltres, jo tenia 7 anys, el meu germà en tenia 5 i els altres en devien tenir 4. Per tant, esclar, tot eren falugues. I a vegades menjàvem, a vegades no menjàvem. Ara, jo d'aquest temps me'n recordo poc, diguem-ho així, perquè també hi ha un moment en què vols oblidar-ho. Això no... Ho vam passar tan fotuts que, mira, doncs no en parlem, no hi pensem. I si no hi penses, ja és una altra cosa, saps? Tenia més feina a refer la seva vida, no? Home, esclar. Refer la vida era Bueno, trobar alguna per menjar. I llavors el meu pare en el registre, esclar, què feien els registres? Els registres fan inscripcions en uns llibres grossos així, Estaven cremats. que un dia es van venir a cremar. I el franquisme com el recorda, l'època del franquisme? Jo, si vols que t'ho digui, no en sé gaire de tot això. Té poc per explicar. Què has d'explicar del franquisme? Que un dia passàvem gana i l'endemà menjàvem del que volíem. No, Pere. Això és el franquisme. No menjàvem de res, hi havia racionament. No menjàvem de res, teníem racionament, totes aquestes històries, però acabat, el que en diem acabat la guerra, llavors hi havia de tot, hi havia xocolata. Saps el que és? Una rajola de xocolata que van portar uns soldats. No es parla del moment que van entrar els moros, vestits de moro, donaven xocolata i donaven... Jo no me'n recordo, però jo estava a Centelles de Llavora i hi havia un soldat ferit, que era fill de
vivíem en una casa que feia com un... Eren 4 cases i teníem com un pati, no? Tot això ja me'n recordo pels meus pares, tinc una vaga idea. I de que passaven aquests militars, o sigui, no eren militars, eren moros, o sigui, vestit de moro, amb xocolata. I aquest militar, aquest noi que havia estat a la guerra, que estava ferit, va dir: no agafeu res, no agafeu res, no agafeu res, entreu a casa, no agafeu res, entreu a casa. I això sí que jo tinc una vaga idea, però suposo que és de tant explicar-ho. Com una vaga idea de que van començar a tirar des d'un avió paperets i que els nens anàvem a buscar els paperets que sortien i aquest militar, que li havien tallat una cala, no pensis que res, doncs va dir tots a terra amb una cosa... Un tronc aquí. Per què ho feien, això de posar el tronc a la boca? Perquè no es rebentés els pulmons. Si caia una bomba per allà fora, que la forma fa una compressió i un contrari, O sigui, tanca o obre. I llavors, esclar, l'important era preveure-ho i portàvem un bastó. Un bastonet així, aquí. Jo me'n recordo que portàvem això. Que es veu que aquell avió, que pensaven que tiraria les bombes a Centelles, les van tirar. Però aquell militar, quan va tirar els paperets, van dir a terra, a terra, a terra, a terra. A mi em dóna la impressió de que jo me'n recordo d'això, però és impossible, és perquè m'ho han anat dient. I que el meu pare ens va abraçar a tots tres, el meu germà, la meva germana a mi, es va posar a sobre i va dir: poseu-vos un pal, poseu-vos un pal. Vostè se'n recorda si a Granollers van detenir molta gent, hi havia denúncies entre veïns, se'n recorda d'això? Sí, bueno, jo no si vols dir la veritat, no. I de la gent de la meva quinta, tampoc no gaire, No. La teva quinta cap, que era molt... Ja home, de la meva quinta, doncs dels que avui dia tenen 25 anys més que els que ja tenia jo del que parlem, diguem-ho així. No se'n recorda? Era la guerra. Era la guerra i la guerra va com... La guerra és la guerra. I va com va. Ara, vist en perspectiva, què li sembla tot el que va passar? Bueno, que sense haurien tots plegats s'ho haguessin pogut estalviar. Però esclar, la guerra és la guerra. I en una guerra no hi ha mai els blancs i els negres. Vull dir que sempre, aquest és negre, aquest hem de matar, aquest és blanc, no, aquest ens salvarà. La guerra era com era. Vostè no es definia políticament cap a una banda? No, és com si tenia 7 anys. Però més tard, vull dir, O a casa seva, o més tard. Estaven cagarets, de tots. A més, passa una cosa. Mira, el Franco venia... Pensava que... Bueno, jo vivia a Santander, com d'aquí a la Porxada. Perquè el Franco venia. De Berenetge, jo, quan tenia 6 anys i mig, vàrem anar a Santander perquè el meu pare treballava a la Renfe i el van destinar, no? Que sort que en vàrem tenir per menjar peix. Doncs en Franco, durant anys i anys i anys que jo vaig estar, 12 anys a Santander. Després vam tornar perquè ma mare sempre plorava, que ma mare es morirà, que no la veuré, i vam demanar una altra vegada venir. En Franco, i no et dic a casa meva, tot el veïnat. Nosaltres vivíem aquí i ara imagina que en Franco feia el desfile per la Porxada. I a més era obligació anar a veure.
parlo de Santander, I en el meu barri no hi havia ningú. Ningú. L'una estava a Pontevedra, allà, bueno, en aquella platja, com es diu, a Pedrenya, una altra estava d'excursió no sé on. Jo, que li deia a ma pare, vull veure en Franco, i deia, ja ho veuràs quan siguis gran. Però el vaig veure més punyetera. Ja ho veuràs quan sigui mort. Vostè quina opinió li mereixia en Franco? Quina opinió li mereixia? Jo tenia 7 anys. Però després, quan va ser més gran, fins a l'any 75, que va estar... Bueno, mira, era el qui manava, i a vegades... Això no es pot explicar, s'ha de viure. Perquè, en definitiva, els que érem de Granollers, que vivíem a Granollers, i portàvem, no sé, doncs al cine, i fèiem conferències, o fèiem el que fos. Esclar, això les últimes èpoques, les èpoques de transició, diguem-ho així, oi? Al final. Era molt complicat, i no sempre estaves en disposició de dir que sí. Mira, en Pere, en la seva època, ell és advocat, ja ho saps, Pues si mires allò de l'Ajuntament veuràs que la majoria d'advocats de la seva edat, en l'època d'en Franco, van ser alcaldes de Granollers. Com vau dir, van proposar moltes vegades. Vostè sempre es va desvincular de la política. Això que l'exarcalde es deia Font. Aquí a l'entrada d'aquesta casa, no de l'altra que vivíem, el meu pare va posar un lletrero molt maco així, dibuixat, fet amb cuiro, perquè el meu pare era de Pixava, per dir-te l'ambient que hi havia, almenys en el meu alrededor, no del meu pare, del veïnat, que tots érem, eren matrimonis joves que vivíem allà. Meva mare, en criatures i tots els virus. Doncs el meu pare va posar un lletrero així gran, fet de cuiro, i amb paper d'aquell d'or, d'allò fals, que deia: en esta casa no se puede hablar ni de política, ni de religión, ni de enfermedades. Imagina com acaba l'assumpte. Vostè recorda que hi havia censura, que no es podia parlar de política? Això ho recorda? Jo, com a censura, no, perquè sí, et diria sí i no. Depèn de l'època, depèn qui, i a vegades, doncs, una cosa anava molt bé en un moment determinat, i per l'altre, doncs, mira, girava la truita i després, doncs, no sabies com... Però vostè recorda haver viscut en llibertat, o no? Bueno, els que no eren polítics sí que... Sí, esclar, però vaja. Jo treballava a la Telefònica, era infermera, saps què vull dir? I com viuen la mort de Franco i l'inici de la transició, la democràcia? Com la viuen? És una alegria, tota la gent. Bueno, es va morir i van dir, doncs mira, amén, i aviam què passarà. I a veure què passarà. Jo tenia por, jo me'n recordo. I a veure què passarà, però esclar. A veure qui voldrà governar. Però tenien ganes que acabés ja la dictadura que hi havia amb Franco, o no? Home, les dictadures tothom té ganes de que s'acabi. Què era la por de dir, bueno, ara això s'ha acabat, vinga, però ara què passarà? Qui es barallarà? Qui voldrà manar? Qui? Vostè se'n recorda d'això, Pere? Sí, a casa I tant que sí. I com ho recorda, això? Com recorda aquesta època? Amb por? Amb neguit? Bueno, sí, per dir, aviam què passa.
no sé com dir-t'ho. I era de l'associació cultural. I vam passar tota aquesta època dintre de l'associació cultural. I ens ho vam passar a la mar de bé, per un costat o per l'altre. Depenia d'on venia el vent. I a vegades bufava d'allà i no és un temps dolent. Tampoc no és un temps bo, evidentment. Però, mira, també ens en sortíem. I hi havia molt moviment associatiu? Sí, el que hi havia molta garrotada i molt cop i així. I llavors, esclar, si no ets dels que piques ni ets dels que reps, doncs no... Hi havia censura. Hauria de baixar la cama, perquè si no se li veu bé la cara. Ara. Si no se li veu bé. Què passa? I podien organitzar activitats com a associació cultural en aquella època? Sí. Jo vaig ser president i vam fer de tot. I molt bé. Sense enfrontar-nos de tu a tu amb ningú, ni amb els que manaven, ni els que volien manar, ni d'això. No. I va ser una època molt curiosa, això. Escolta'm, però si ahir manaven aquests, tu, i ara no. Doncs, bueno, què n'hem de fer? Doncs mira, podem fer això, va bé això? Sí, doncs vinga, va, endavant. Vostè en política no es va involucrar mai per això, eh? No, el que política no. Però tampoc no vam estar mai allunyats. No diré de la... Esclar, la política és la política i la política. O bé, si estàs ficat o si no estàs ficat en la política i et fiques en la política, llavors, esclar, tens una mà dreta i una mà esquerra i uns que pugen i uns que... I llavors miràvem d'anar entre dues aigües i anar tirant. A mi em volien fer En la... de secció femenina i el meu pare i em deia, jo vaig dir que bé, tu 3 hores a la setmana, els hi ensenyo a fer labors. I em van dir que jo sí que ho hagués fet. I vostè no volia involucrar-se en política? No. I el meu pare tampoc, el meu pare ni parlar. Fins al mèdula. Fins a la mèdula. No, perquè... Ensenyant a fer labors, veus quina cosa més maca. És que la guerra... O sigui, la guerra... Quan s'ha passat una guerra i que te les has passades molt primes i no saps com s'acabarà demà, el dia que passa dius, bueno, mira, Déu-n'hi-do, hem pogut fer aquest llibre, hem pogut fer aquesta pel·lícula de cine. Bueno, mira, ja està. I després el divendres de la setmana següent en fèiem un altre i pum, també anava bé. Com se diu? El pati de butaques de Masó, ple. Oh, mira que bé. Ho entens? Doncs, i això, fer una cosa amb que no et barallis, que no t'abarallis de tu a tu, però que facis el que honestament penses que has de fer. Doncs s'han de fer pel·lícules, i s'ha de fer això, i s'ha de fer allò, i s'ha de fer aquí. I llavors, esclar, mires enrere, bueno, i quines pel·lícules fèieu? Doncs mira, aquesta. I això fèieu, coroi. I d'on t'ho trèieu? I bueno, doncs... I
jo tot el temps que, ara mirant en perspectiva, vostè ha passat una guerra, una postguerra, ha passat el franquisme, la transició, la democràcia... Quina visió en té de tot plegat ara? Bé, bueno, mira, hem sobreviscut, és sobreviure. És que en aquest món s'ha de sobreviure. S'ha de sobreviure dintre d'unes normes i dintre d'una cosa. No es pot... Jo no he anat mai a trencar uns vidres d'aquest veí d'aquí davant. No se m'ha ocorregut trencar-li els vidres. I ell tampoc no me'ls ha trencat a mi, posem. I llavors, esclar, a vegades hi havia gent que era els que ho feien i tu, esclar, amb aquest fet no jugues. Però, esclar, i amb un altre, llavors... Mirem de passar tranquils, en el temps en un temps molt dur, quan hi havia, bueno, ja no diré ni qui manava, sinó simplement. Doncs que no et deixaven fer pel·lícules al cine. I llavors nosaltres buscàvem la manera de fer pel·lícules al cine. La primera va costar molt, la segona va anar bé, la tercera ja portàvem 3, jo diria, ja no venia, ja érem els amos del món. Els hi feien censura? Tot, absoluta. Però la censura és com una mica com una sabata foradada, que no pots anar amb una sabata foradada, però sempre hi ha un forat. Sempre hi ha un forat. On es feien les pel·lícules de Granollers d'aquella època? Aquí, bueno, al Cine Mundial, al Cine Majestic, i para de comptar. I en el centre d'estudis? Bueno, llavors, esclar, pel·lícules en el centre de... Pel·lícules en el centre pel·lícules en la cine, organitzades per la sociocultural. I llavors, esclar, érem una gent molt seriosa, però fèiem molta conya. Qui éreu a la sociocultural en aquella època? Vostè i qui més? No ho sé, doncs jo era una bona colla. En Canal Baliu i el grup que feien cine, diguem-ho així, i els de les excavacions és una altra gent, un altre grup això. D'excavacions vol dir anar a la muntanya a picar, tico, saps? I també ens ho vam passar molt bé amb l'escola del treball. No sé, jo no em vaig enfrontar mai amb ningú. I si podíem fer el cine, fèiem cine, i si no ho podíem fer, havíem de sortir, a explicar que ho sentim molt, però no ens deixen fer aquest cine. O no ens ho deixen fer, o ens diuen que el que sigui. Tot dolent. I per lo bo hi ha portes obertes i vinga, ja està. I això, esclar, hi ha moments en què hi ha portes obertes, hi ha moments en què no hi ha manera de passar-les, diguem-ho així. Hi ha hagut èpoques en què costava molt fer cine. Costava molt fer pel·lícules de cine en un moment
en què el cine estava... Convenia que no n'hi hagués gaire de cine. Llavors sí que la fotrem gran. I esclar. I llavors fa una sensació de que ara facis una cosa que l'has feta sempre i que hi ha hagut un moment, en una època, que t'han dit, oh, això no pots fer-ho, tu. És perquè no puc fer-ho, però és una pel·lícula d'en Charlot. No, això no pot ser, no, perquè hi ha això, i això, i això, i això. I esclar, llavors ho fèiem, sí, un dia. Els dissabtes, els diumenges. I qui era que s'ho mirava? La gent de l'Ajuntament? La gent de l'Ajuntament, no. Qui venia a mirar les pel·lícules a veure si es podien passar o no? Els de l'Associació Cultural. Però qui feia la censura? No, venien uns que no els coneixien. No, per la censura hi havia una gent de Barcelona. Gent de Barcelona que ningú sabia qui era. Anaven allà i entraven. I entraven, ja els veies passar, ja els veies entrar. I amb la manera en què entra un militar, ja veus que és un soldat o que és un militar. I llavors, esclar, mirant-ho, doncs, si et sents un mínim d'esperit crític, ho veus tot. Veus tot, qualsevol dia, qualsevol hora, i qualsevol lloc. Però, esclar, és qüestió de tenir l'esperit crític. S'ho passaven bé